a la meta i ben preparats per pedalejar. Des de les 9 del matí, ells i les més de 500 participants esperen veure amb les seues bicis al poliesportiu de la Pobla. Amb un horatge més favorable que el de l'any passat, centenars de participants i equips de tot arreu de València s'acostaren a una de les cites del 7è circuit MTB València. I per fi arriba el moment més esperat, el de l'eixida, que amb puntualitat britànica va fer que l'avinguda de Reis Catòlics es convertira en un riu de ciclistes. El recorregut va traçar-se des del nucli urbà, passant per la Lloma Llarga, Pla dels Alxups i l'Alto del Porche, entre d'altres partides de la zona nord. I familiars esperaven veure arribar els ciclistes a la meta. El primer en arribar va ser Víctor Hernández Baeta, de l'equip de Bike Run, que va superar el minutatge del guanyador de l'any passat amb 1 hora i 27 minuts. En el pòdium l'acompanyaven Xavier Calar i Oleg Chuzda, en segona i tercera posició. Esta carrera era complicada, sobretot para mis características, porque no tiene grandes nivel acumulado, las subidas son muy cortitas, era muy explosiva, y a eso se le añadía que la distancia era muy corta, 35 kilómetros. Cuando ves una carrera con el desnivel de 500 y algo acumulado y 35 kilómetros, lo primero que te viene a la mente es que puede ser una carrera fácil, y es al revés, porque es muy explosiva, se sale muy rápido y desde el primer kilómetro tienes que estar muy bien colocado. La suerte es que hemos sabido mantener la posición delante y jugar las cartas. Lo he pasado mal, a mitad de carrera iba bastante agonizando y no las tenía todas conmigo. Pero la parte final era bastante favorable, con sendas muy rápidas, y ahí es donde podía hacer un poquito de hueco y llegar aquí en meta primero. La verdad es que muy contento. La primera dona en arribar a meta va ser Marta Romeu, de l'equip Ciclos València, per la qual cosa va quedar en la posició 1 de la categoria elit femenina. La veritat és que no venia molt segura de poder donar el 100%, però la veritat és que no m'he trobat tan mal com pensava i les cames les tinc rebentades, però ho ha gaudit un muntó. Home, la veritat és que guanyar sempre és un al·licient i una motivació i t'agrada, no? Perquè al final jo m'esforce contínuament per poder donar el màxim de mi i que realment se veja compensat en guanyar una carrera aixina, doncs me motiva i estic molt contenta. Després d'esta jornada primaveral de competició ciclista, calia reprendre forces amb bona cosa d'hidrats i pensar en el següent repte. La pròxima cita del circuit MTB de València serà diumenge 16 de febrer a Torrent.